Geòrgia. Des d'una costa fabulosa, on la natura corre desbocada, a través de camps de cotó, fins a cims empolvorats de neu al final d'un dels camins de muntanya més llargs del món. Geòrgia és un estat estimat per presidents, escriptors i un líder dels drets civils que va voler guarir el país amb un somni transcendent. Geòrgia des de l'aire explora la rica història d'aquest estat del sud. Hi trobem vestigis misteriosos dels seus antics pobladors i també records dolorosos d'un passat esquinçat per la guerra. Va ser aquí on un publicista visionari va revolucionar els informatius de la televisió i on un terrorista va voler destruir els somnis olímpics de milers de persones. On un petit poble pioner va acollir la primera febre de l'or dels Estats Units. I una ciutat que havia estat arrasada per la guerra es va tornar a alçar per resplendir damunt de les cendres. Això és Geòrgia, l'estat imperial del sud. Els Estats Units des de l'aire. Geòrgia. A la punta nord-oest de Geòrgia, a la riba del riu Etowah, hi trobem les relíquies d'un món perdut. Aquests monuments de terra els va construir una societat antiga que els arqueòlegs coneixen com els constructors de túmuls del Mississipí. Aquest poble i les seves construccions potser han desaparegut, però ens queda un indici del que va ser una cultura sofisticada. Des d'aquest túmul d'una alçada de 6 pisos, es creu que el summe sacerdot de la ciutat devia presidir les cerimònies adreçades a una plaça atapeïda de gent. Els túmuls més petits potser s'utilitzaven per als enterraments o com a suport de les cases d'altres ciutadans prominents. Molts detalls sobre aquests nadius americans i la seva cultura continuen sent un misteri. Els constructors de túmuls van ser els avantpassats dels Creeks i els Cherokees, que van dominar Geòrgia durant els segles següents. Però el govern dels Estats Units finalment va obligar aquestes tribus a traslladar-se a Oklahoma i el 1848 va reallotjar per la força els que hi quedaven. Es calcula que 4.000 nadius americans van morir durant el viatge que es coneix com el Camí de les Llàgrimes. A prop, el Bosc Nacional de Chattahoochee ocupa una mica més de 3.000 quilòmetres quadrats de paisatge abrupte, inclosa la muntanya de Springer. És l'extrem sud del Camí dels Apalatxes, que comença 3.200 quilòmetres més al nord, a l'estat de Maine. Un historiador va dir amb menyspreu que la regió no és més que un desert amb arbres. Però aquí viuen serps de cascabell, serps mocassí de coure i ossos negres. El nord de Geòrgia també amaga un tresor ocult. Diu la llegenda que el 1828, un caçador de cérvols va ensopegar amb una roca brillant que va resultar que era or gairebé pur. Un any després, un diari va informar que s'havia descobert or al comtat de Habersham i pràcticament de la nit al dia van arribar a la regió milers de buscadors embogits per l'esperança de fer-se rics. Va ser la primera gran febre de l'or del país. El 1861 s'havia descobert prou or a la zona perquè la Casa de la Moneda Federal produís 1,5 milió de monedes d'or. Gran part de l'or extret es va transportar per la Unicoi Turnpike, una via que s'estenia des de les muntanyes Apalatxes fins a aquesta franja del nord-est de Geòrgia, convertida ara en autopista.
Seguint aquesta ruta, trobem un poble que es va enriquir amb l'or. Dahlonega, de la paraula cherokee per dir diners grocs. La ciutat va prosperar fins al 1849, quan les notícies de la febre de l'or a Califòrnia van atreure els miners cap a l'oest. Avui a Dahlonega hi trobem el Col·legi Major i la Universitat Estatal del Nord de Geòrgia. I la ciutat no s'avergonyeix del seu passat daurat. Cada octubre, visitants d'arreu del món s'apleguen aquí per celebrar el Dia de la Febre de l'Or en un centre històric que sembla sortit directament del segle XIX. Però si parlem dels recursos naturals de Geòrgia, cap ha modelat la seva història i la seva economia com aquests cultius que els georgians anomenen or blanc, el cotó. El primer cop que es van plantar cotoneres aquí va ser l'any 1785, tot i que els cultivadors van trigar gairebé 10 anys a treure'n profit. A mitjan segle XIX, la majoria de la riquesa de Geòrgia s'enviava per vaixell a 1.600 quilòmetres de distància per alimentar les pròsperes fàbriques tèxtils del nord, mentre que l'economia del sud quedava endarrerida. Decidit a compensar aquest desequilibri, un líder cívic va tirar endavant un pla innovador: construir un canal industrial al llarg del riu Savannah a Augusta. L'any 1845, les primeres pales van començar a excavar l'argila vermella i rica d'Augusta. I pocs anys més tard, l'aigua corria per aquest canal, una aigua que aviat alimentaria noves fàbriques tèxtils. Actualment, aquesta via d'aigua, d'uns 18 quilòmetres, produeix energia hidroelèctrica. El canal i les fàbriques són la primera zona de Geòrgia declarada pel Congrés dels Estats Units Patrimoni Nacional. A finals del segle XIX, gràcies a les fàbriques, Augusta prosperava ràpidament. I l'any 1897 es van posar els totxos per construir aquesta església catòlica. 3 anys més tard, aquesta estructura impressionant estava acabada i a punt per al culte. Però com que durant el segle XX els habitants d'Augusta marxaven cada vegada més cap als suburbis, aquesta església gegant no es podia mantenir i va tancar portes l'any 1971. L'edifici va suportar 16 anys de vandalisme i abandó fins que el van restaurar i reobrir l'any 1987 com a centre cultural del Sagrat Cor. Actualment s'hi celebren casaments, festivals del vi i concerts. Però l'Augusta de Geòrgia potser és coneguda sobretot pel club de golf. Cada mes d'abril, els millors golfistes del món viatgen fins a aquesta antiga plantació per participar al Masters d'Augusta. Una vista aèria del club ens obre una finestra a un món immaculat que poca gent arriba a veure. Les entrades per al torneig es compten entre les més difícils d'aconseguir de tots els esdeveniments esportius del país. No n'hi ha hagut a la venda per al públic general des de 1972. La revista Golf Digest qualifica Augusta com el millor camp d'Amèrica. La seva exclusiva llista de membres inclou els multimilionaris Bill Gates i Warren Buffett, entre altres noms importants. En aquesta llista, l'absència de dones és absoluta. Les dones poden jugar com a convidades o treballar de cadis, però aquest antic club masculí continua resistint-se ferotgement a canviar de manera de fer. A uns 1.450 quilòmetres al sud-est, hi trobem una ciutat amb un passat extravagant, Milledgeville. La ciutat es va fundar el 1804 com a capital de l'estat en terres adquirides als indis creeks. Durant la primera dècada, va ser un poble tètric de frontera, conegut pels seus hostals tronats, els bordells i el joc. Però a poc les coses van anar canviant. Un dels edificis nous més importants de la capital va ser la mansió del governador. Construïda seguint el model renaixentista, la mansió es va restaurar el 2001 i ara és un monument històric nacional i un museu. Milledgeville també va ser la llar d'una de les escriptores més cèlebres de Geòrgia, Flannery O'Connor. L'escriptora incipient s'havia mudat al nord-est en sortir de la universitat,
però en diagnosticar-li lupus l'any 1950 va tornar als seus orígens, la finca familiar de 220 hectàrees anomenada Andalusia. Va ser aquí, on la cuidava la seva mare, on va completar les seves novel·les i relats curts més famosos, com ara Un home bo és difícil de trobar, que exploren el tema d'un sud decadent. O'Connor va passar els seus últims dies fent el que li agradava, criant peons i buscant la inspiració en els paisatges que envolten Andalusia. Va morir de lupus l'any 1964, quan només tenia 39 anys. A pocs quilòmetres de distància hi tenim l'edifici del vell Capitoli de l'Estat. Amb les seves finestres ogivals i els merlets al terrat, se'l considera un dels edificis públics més antics d'Amèrica, construït en estil neogòtic. Però va ser el que hi va passar dins el que va canviar el curs de la història. Va ser aquí, el gener de 1861, que els legisladors de Geòrgia van votar per 160 vots a favor i 130 en contra la secessió dels Estats Units. Aquesta majoria per 30 vots va assumir l'estat en 4 anys de guerra i va devastar moltes de les seves ciutats. Just al centre de l'estat hi ha Macon, coneguda com el cor de Geòrgia. Des de l'aire, els seus barris pintorescos ens ofereixen una visió fabulosa de com era el sud. Hi ha dotzenes de cases que tenen exactament el mateix aspecte que tenien a finals del segle XIX. Moltes es van construir gràcies al cotó. Però la joia de la corona de Macon és una mansió a l'avinguda de Geòrgia, coneguda com Hay House, la casa del fenc. Aquesta casa de quatre cossos, amb una cúpula al damunt, la va fer construir entre el 1855 i el 1859 el magnat dels ferrocarrils William Butler Johnson. La seva dona i ell s'havien enamorat de l'arquitectura italiana durant el viatge de noces a Europa i van decidir portar l'elegància del vell món a Geòrgia. Aquesta residència de 24 habitacions i 1.500 metres quadrats no només era magnífica de veure, sinó que també va ser una de les cases més innovadores de la seva època, amb aigua corrent calenta i freda i calefacció central. No és estrany que la Hay House fos coneguda també com el Palau del Sud. Només 2 anys després d'acabada la construcció de la Hay House, els dies gloriosos del vell sud es van consumir pel foc dels canons, el vessament de sang i la por. Al nord-est de Geòrgia, el petit poble de Washington és conegut per un misteri no resolt, el cas de l'or perdut de la Confederació. Just després d'acabada la Guerra Civil, les tropes federals van capturar el que quedava del tresor dels confederats. Però just als afores de Washington, uns renegats van tornar a robar aquella fortuna. El botí, que s'ha estimat en $1 milió, no s'ha pogut recuperar mai més. Molta gent està convençuda que està amagat allà a la vora. A la llunyania, una cúpula gegantina sorgeix de la terra. És Stone Mountain, la muntanya de pedra, un monòlit massís de granit de 240 metres d'altura que va néixer fa uns 300 milions d'anys, a l'època que es van formar les muntanyes Apalatxes. S'han de caminar 8 quilòmetres per fer la volta a la seva base. Al cim ara hi ha un centre d'informació de turisme i una emissora de televisió i ràdio. Però hi va haver una època que va ser un lloc de reunió per al Ku Klux Klan, i el seu cim estava coronat per una creu en flames. Avui, Stone Mountain ens porta altres records. L'any 1916, la United Daughters of the Confederacy va obtenir permís per supervisar l'escultura d'un monument a la Guerra Civil. L'obra finalitzada ocupa 1,2 hectàrees de paret de roca i es va trigar 57 anys a acabar-la. Representa 3 herois confederats.
el president Jefferson Davis i els generals Robert E. Lee i Thomas Jackson. A la dècada dels 60, Stone Mountain havia esdevingut tan emblemàtica de l'odi i el racisme que fins i tot la va mencionar Martin Luther King en el seu famós discurs de Tinc un somni, quan va dir que ressoni la llibertat des de Stone Mountain. A uns 30 quilòmetres hi trobem la ciutat que va patir la ràbia ferotge de la Guerra Civil més que cap altra. Atlanta. Fundada el 1837 i batejada per la línia de tren al costat de la qual es va construir, l'Atlàntica Pacífica, escurçat com Atlanta. I el 1868 va esdevenir la capital de l'estat. El disseny de la seu del govern de Geòrgia va seguir el mateix disseny neoclàssic que s'havia utilitzat per fer el Capitoli de Washington, però mantenint algun toc típicament georgià. A dins, 6.000 metres quadrats de marbre de Geòrgia cobreixen els terres i els vestíbuls. La cúpula de l'edifici estava adornada originàriament amb 1,2 quilos d'autèntic or de 23 quirats de Geòrgia, extret no gaire lluny d'allà, al comtat de Lumpkin. Al capdamunt de la cúpula hi ha una estàtua de 4 metres i mig d'alçada i 900 quilos de pes, coneguda com Miss Freedom, la senyoreta Llibertat. Ben a prop, el Parc Olímpic del Centenari es va crear com a plaça de la ciutat per als Jocs Olímpics d'estiu de 1996. Però se la recorda més com l'escenari d'un atac terrorista domèstic. La nit del 27 de juliol de 1996 va detonar la bomba casolana més gran de la història dels Estats Units enmig d'un concert. Va matar una persona i en va ferir 111 més. L'autor confés de l'atemptat, Eric Rudolph, tenia l'esperança de forçar la suspensió dels Jocs Olímpics, però Atlanta no es va deixar intimidar i els Jocs van continuar. Costa de creure que la resplendent metròpolis que s'alça avui aquí va ser un erm. L'any 1864, després de setmanes de bombardeig d'artilleria contra la ciutat, el general William Tecumseh Sherman va ordenar que evacuessin tots els civils i les seves tropes van calar foc a la ciutat. I tot, excepte les esglésies i els hospitals, va ser arrasat per les flames. Atlanta va renéixer de les cendres, lentament però amb fermesa. Aquí, als anys 20, hi va viure una escriptora jove i lluitadora que es va inspirar en les històries èpiques del passat bèl·lic del seu estat. Va ser a l'apartament número 1 d'aquest edifici on Margaret Mitchell va escriure la major part de la seva popularíssima novel·la Allò que el vent s'endugué. Quan ja era gran, Mitchell recordava sovint com detestava viure aquí. Poc es podia imaginar que l'apartament al qual es referia com l'abocador acabaria sent algun dia el Museu Margaret Mitchell. Però tot i que casa seva era molt humil, les dels seus personatges no ho eren gens. Segons diuen, aquesta finca prop de Jonesboro va servir d'inspiració a Margaret Mitchell per a Tara, l'escenari icònic d'Allò que el vent s'endugué. La casa d'estil renaixentista es va construir l'any 1839 i fent honor al seu nom, Stately Oaks, es troba enmig d'un bosquet de majestuosos roures centenaris. Un no pot deixar d'imaginar-se l'Scarlett O'Hara giravoltant pel porxo i bevent llimonada. La història d'Atlanta, però, no té res de novel·lesca. Un segle després de la Guerra Civil, la ciutat va tornar a passar penúries. Als anys 80 va ser la seu d'aquesta empresa que va acudir al rescat d'Atlanta. Pensat d'entrada com a complex d'oci, aquest edifici de 9.300 metres quadrats el va comprar l'any 1985 un pròsper publicista de Geòrgia, Ted Turner. El va fer servir per posar-hi el primer canal de notícies les 24 hores del món, la CNN. Posant el quarter general de la seva companyia al centre de la ciutat, Turner va ajudar a revitalitzar Atlanta.
A 1,5 quilòmetres del centre d'Atlanta hi ha un lloc que abans era a tot un món de distància. El barri de Sweet Auburn. Va ser aquí on el 15 de gener de 1929, a l'habitació de dalt d'aquesta casa groga, va néixer un dels fills més distingits d'Atlanta, Martin Luther King Jr. El seu pare, Martin Luther King Sr., va ser un dels primers líders del moviment pels drets civils i pastor a la veïna església baptista d'Ebenezer. Va ser aquí on Martin fill va ser batejat i també ordenat. I també s'hi van fer els seus funerals l'any 1968. Però és el King Center, just al costat, el que fa de memorial. Al bell mig del que s'anomena la plaça de la Llibertat, envoltades per un resplendent estany de 5 nivells, hi reposen les despulles de Martin Luther King. A la cripta de marbre hi ha inscrites les paraules «Lliure per fi, lliure per fi, gràcies a Déu Totpoderós, per fi sóc lliure». A 3 quilòmetres del centre de la ciutat, en un turó des del qual el general Sherman va supervisar el setge d'Atlanta, hi ha el Carter Center. Fundat pel president Jimmy Carter i la seva dona Rosalind l'any 1982, el centre té la missió de vetllar pels drets humans i acabar amb el patiment humà al món. 4 dels 5 pavellons interconnectats acullen les oficines del personal i els espais de trobada. El 5è allotja la biblioteca presidencial Jimmy Carter. A 240 quilòmetres d'Atlanta hi trobem una Geòrgia més salvatge. El parc Magnolia Springs és conegut sobretot per les fonts fresques, que produeixen prop de 34 milions de litres d'aigua al dia, i pel llac d'11 hectàrees d'aigües cristal·lines. Pot semblar com qualsevol altra extensió de terres verges de Geòrgia, però durant la Guerra Civil va ser la ubicació del Camp Lawton, un campament fortificat de la Confederació, on van estar empresonats uns 10.000 soldats de la Unió, 500 dels quals hi van morir. Tot i que la natura ha esborrat en gran mesura el passat bèl·lic del parc, l'estiu del 2010 un grup d'estudiants d'arqueologia van desenterrar d'aquí uns 200 artefactes de la Guerra Civil. L'excavació del campament, que continua igual des que el van abandonar l'any 1864, s'espera que proporcioni informació sense precedents sobre les vides dels presoners i dels encarregats del campament. A uns 210 quilòmetres al sud d'Atlanta hi ha els vestigis d'una presó confederada encara més gran, el famós campament Sumter, més conegut com Andersonville. En aquesta clariana hi havia hagut una presó militar de més de 10 hectàrees, per les portes de la qual van entrar més de 45.000 presoners al llarg dels 14 mesos d'existència. Molts no en van sortir mai. La massificació, les malalties i la fam feien molt tètrica l'existència en aquesta presó. Un soldat de la Unió va dir: «Quan hi vam entrar, els nostres ulls van presenciar un espectacle que gairebé ens va glaçar la sang de terror. Homes fornits que no eren més que esquelets ambulants, plens de brutícia i paràsits». No és estrany que molts dels presoners pensessin que ja eren morts i havien anat a l'infern. Una estacada com aquesta de 4 metres i mig envoltava tota la presó militar. Tendes i cabanes improvisades eren l'única cosa que s'interposava entre els presoners i els elements. Hi havia vigilants apostats en torres al llarg de tota l'estacada. Tothom que s'acostés a menys d'un metre de la tanca rebia un tret. En total, 13.000 ànimes van morir en aquest cau infernal que era Andersonville. Els cadàvers nus els traien en carros i els enterraven amuntegats en trinxeres d'un metre de fondària. El tracte a Andersonville era tan cruel i inhumà que després de la guerra van condemnar el comandant de la presó per crims de guerra i el van penjar. Un cop tancat el campament, Clara Barton va portar aquí un destacament per identificar i marcar les tombes dels morts de la Unió.
El 17 d'agost de 1865 es va hissar la bandera de les barres i estrelles per primer cop al cementiri. Des de la Guerra Civil, 6.000 veterans més han estat enterrats aquí, inclosos militars morts en acte de servei a l'Afganistan i l'Iraq. Hi ha un tros del sud-oest dels Estats Units amagat al sud-oest de Geòrgia. Es diu Providence Canyon. Veure aquesta meravella natural des de l'aire ofereix l'oportunitat de distingir 16 congostos diferents, alguns dels quals s'enfonsen a profunditats de més de 30 metres. Els georgians en diuen el petit Grand Canyon. Però aquestes gorges enormes no són obra només de la mare natura. L'escultor principal són els vessaments d'aigua de pluja derivats de males pràctiques agrícoles durant el segle XIX. Però quanta bellesa ha deixat el descobert d'aquesta erosió? Dins del congost de Providence podem contemplar diversos milions d'anys de la història geològica de Geòrgia. Les arenes del temps, de 43 colors diferents. Quilòmetres al nord hi ha Fort Benning, seu de l'Escola d'Infanteria de l'Exèrcit dels Estats Units. El fort porta el nom del general de brigada confederat Henry Benning, natural de la regió. Es va construir durant la Primera Guerra Mundial amb l'objectiu exprés d'entrenar els millors soldats d'infanteria del món. De Fort Benning n'han sortit destacats líders militars com Omar Bradley, Dwight Eisenhower, George Patton i Colin Powell. Aquesta base de 743 quilòmetres quadrats també funciona com a escola de paracaigudistes, escola de tècniques i tàctiques de comandos, i s'hi desenvolupa un programa que ensenya als soldats a pilotar vehicles de combat M2 Bradley. A uns 55 quilòmetres al nord, als afores del poble de Warm Springs, hi ha un lloc molt més pacífic: la petita Casa Blanca de Franklin Delano Roosevelt. Afectat per la poliomielitis, Roosevelt va arribar aquí per primer cop l'any 1924 en saber dels poders curatius de les fonts. No es va curar, però es va enamorar del poble i el 1926 va comprar 485 hectàrees de terreny per construir un centre per al tractament de la polio. Aquest edifici de 6 habitacions es va construir el 1932, un any abans que Roosevelt fos elegit president, i va servir sovint de refugi presidencial. El 12 d'abril de 1945, Roosevelt era dins, posant per un retrat, quan de sobte es va agafar el cap queixant-se d'un dolor agut. Pocs minuts després, el president que més temps ha ocupat el càrrec als Estats Units moria d'una hemorràgia cerebral. El llegat de Roosevelt perviu en un parc nacional que porta el seu nom. Després de banyar-se a les fonts termals, solia venir a aquest parc a fer el pícnic. Ocupa 3.600 hectàrees de natura protegida i és el parc estatal més gran de Geòrgia. Cap al sud, a Somerville, hi ha tota una altra mena de parc. Això és Paradise Gardens, el llegat del ministre baptista i artista autodidacta Howard Finster. L'any 1961, Finster va afirmar que havia sentit la veu de Déu que li ordenava que creés art religiós, i el reverent va obeir. Va utilitzar materials reciclats com taps d'ampolla, peces rovellades de bicicleta i joies antigues per construir milers d'obres d'art ben curioses. Molta gent considera que aquest edifici artesanal de 5 pisos és la seva obra mestra. Construït al voltant d'una església preexistent, se'l coneix amb el nom de Capella d'Art Popular del Món. Paradise Gardens pot resultar familiar als fans del grup musical REM, perquè apareixia el vídeo de la cançó Radio Free Europe, i posteriorment Finster va pintar la portada del seu següent disc. REM és un dels grups que ha emergit de l'escena musical d'aquesta ciutat universitària, Athens, l'Atenes americana. Els B-52, Pylon i Indigo Girls també van començar aquí.
igual que l'actriu Kim Basinger i la llegenda del futbol americà Frank Tarkenton. Athens, que és actualment la cinquena ciutat més gran de Geòrgia, va créixer al voltant de la Universitat de Geòrgia. Inaugurada el 1801, va ser la primera universitat estatal subvencionada del país. L'equip de futbol americà de la universitat juga els seus partits com a local aquí a l'estadi Sanford. Construït originàriament a finals dels anys 20 amb mà d'obra convicta, s'ha ampliat des dels 30.000 fins als més de 90.000 seients. Des de l'aire es poden veure les famoses tanques que han encerclat el camp des del partit inaugural. Els Bulldogs de Geòrgia contra els Bulldogs de Yale el 1929. Va ser la primera visita de l'equip de futbol americà de Yale al sud. Però després de la batalla de Bulldogs, Yale se'n va tornar a casa vençut per 15-0. Hi ha uns 160 quilòmetres d'Atenes a Roma. Si més no, a Geòrgia. Aquí, davant de l'Ajuntament, hi ha un recordatori permanent del vincle entre la vella Roma i la nova Rome. Una rèplica de bronze de la famosa escultura italiana de Ròmul i Rem. Durant la Segona Guerra Mundial, per causa dels vincles d'Itàlia amb l'Alemanya nazi, es va treure l'escultura i es va substituir per una bandera americana. La van tornar a posar al seu lloc l'any 1952. Rome s'enorgulleix de Main Street, el carrer principal. Reconstruït després de la Guerra Civil, aquest barri revitalitzat és un dels centres victorians més ben conservats de tot el sud. Veient Geòrgia des de l'aire, un s'adona ràpidament de com és de bonic, salvatge i divers aquest estat. Hi trobem des d'una ciutat fustera reconvertida en poble bavarès a Helen, fins a un poble global de l'organització Hàbitat per la Humanitat a Amèricus. Però una cosa que ha mantingut Geòrgia unida des de fa temps són els seus ferrocarrils. Des de l'arribada dels primers trens cap al 1830, aquí han funcionat més de 100 línies ferroviàries, com les conegudes com la línia del Gafet, el ferrocarril del Cinturó de Ferro i la ruta Vaidelia. Durant la Guerra Civil, la xarxa ferroviària va resultar crucial per a les tropes i les armes dels confederats. Quan el general Sherman va iniciar la seva fatídica marxa d'Atlanta a Savannah, va posar l'ull en les vies de tren que recorrien centenars de quilòmetres. Les vies foses i recargolades que van deixar el seu pas es van conèixer com les corbates de Sherman. Aquesta llar de foc és l'única cosa que queda d'una casa que van cremar les seves tropes, com a part d'un pla per minar la moral dels sudistes i obligar-los a rendir-se. "Vull que Geòrgia ho doli", havia dit Sherman, i ho va aconseguir. Després d'un mes de marxa, Sherman i les seves tropes s'acostaven a Savannah, però necessitaven provisions desesperadament. El riu Ogeechee va resultar una ruta perfecta d'abastiment per als vaixells de la Unió. Però l'Ogeechee estava sota la protecció d'una fortificació de muralles d'argila de la Confederació que es deia Fort McAllister. Durant la guerra, el fort havia rebutjat 7 atacs des del mar, però estava pràcticament indefens davant d'un fort atac per terra. El 13 de desembre de 1864, una divisió de soldats de la Unió va posar setge al fort. Només un quart d'hora més tard van declarar la victòria. Els vaixells de la Unió ara ja es podien reunir amb les tropes de Sherman i abastir-les de les provisions que necessitaven per llançar l'atac contra Savannah. Abans i tot que els homes de Sherman entressin a la ciutat, el general enemic confederat va girar cua i va desaparèixer. L'endemà al matí, l'alcalde de Savannah va oferir una rendició formal. Avui, Savannah és un actiu centre industrial i el port més gran de Geòrgia. Però no és això el que hi atrau els turistes. Hi venen des d'arreu del món per conèixer l'encant del sud, la seva rica història cultural i, en aquest cas, una connexió fantasmal amb el passat. El cementiri de Bonaventure va inspirar el títol de la novel·la de John Berendt, Mitjanit en el jardí del bé i del mal, en la qual el cementiri té un paper important en la trama. L'escultura de la noia ocell que apareix a la coberta del llibre la van haver de treure del cementiri poc després de la publicació i la van donar a un museu local
per protegir-la dels turistes. Però encara es poden veure altres figures espectrals embolcallades de molsa entre els arbres lúgubres. Entre els residents del cementiri dignes de menció hi ha el compositor Johnny Mercer, l'escriptor Conrad Aiken i Gracie Watson, una nena de Savannah que va morir de pneumònia als 6 anys just abans del diumenge de Pasqua de 1889. Un pastor protestant de Nova Orleans va escriure a la seva esposa: "El cementiri de Bonaventure és un lloc bonic per morir." Després va viatjar fins aquí i s'hi va suïcidar. Molts caçadors de fantasmes sostenen que aquest és el cementiri més encantat dels Estats Units. Si els esperits poguessin parlar, quantes històries explicarien dels 200 anys dramàtics d'història de Geòrgia? Els 160 quilòmetres de costa de Geòrgia són un dels tresors naturals més grans dels Estats Units i representen la franja de platges atlàntiques, verges i maresmes més llarga de la costa est. I no hi ha cap altra manera més bona d'admirar la seva bellesa esquerpa que des de l'aire. 13 illes barrera, conegudes com les Illes Daurades, s'alineen davant la costa, separades del continent per fondes badies de marea. Planejar per damunt d'aquestes illes és un viatge cap al passat colonial de Geòrgia. Al seu extrem més al nord, un far de 150 anys d'antiguitat protegeix l'illa de Cockspur. Aquesta costa probablement té un aspecte molt semblant al que tenia quan el capellà anglès John Wesley, un dels fundadors del metodisme, va arribar aquí l'any 1736 de camí cap a Savannah. Molts anys després que hi passés Wesley, l'illa va servir d'ubicació per al Fort Pulaski, construït entre 1829 i 1847 per protegir la costa est. El fossat que envolta el fort fa entre 9 i 15 metres d'amplada, amb una fondària mitjana de 2 metres i mig. Avui, tortugues i caimans s'han fet casa seva just a sota de la superfície. Quan es va construir aquest post avançat, els forts de totxos es consideraven la millor forma de defensa del món. Però això canviaria durant la Guerra Civil. El 10 d'abril de 1862, les tropes de la Unió van llançar un atac contra Fort Pulaski amb una tecnologia nova de trinca, el canó estriat. Aquesta arma, capaç de disparar més lluny i amb més precisió, va dominar totalment el fort en cosa de 30 hores. Els danys encara són visibles. Com que no volia exposar la guarnició a més destrucció, el general confederat Charles Olmsted es va rendir. Ningú va tornar a construir mai més un fort de totxos. Cap de les illes barrera de Geòrgia té una història més fascinadora que aquesta. Un refugi de fauna de 2.000 hectàrees que porta el nom del bucaner més famós del món. És l'illa Barbanegra. Barbanegra era conegut per saquejar vaixells mercants davant les costes de Geòrgia a principis del segle XVIII. Diu la llegenda que Barbanegra i els seus homes van desembarcar en aquesta illa per amagar-hi els seus botins i amagar-s'hi ells. La carrera de Barbanegra va tenir un final terrible l'any 1718, quan va morir en una batalla sagnant a Carolina del Nord. Diuen que el seu fantasma decapitat encara volta per l'illa defensant el seu tresor enterrat. L'any 1800, la Marina dels Estats Units va comprar l'illa de Barbanegra per utilitzar la seva fusta en la construcció de vaixells. Més endavant, l'any 1880, va esdevenir una estació de quarantena per controlar la febre groga dels mariners que hi arribaven. Pocs anys abans, aquesta malaltia provocada pels mosquits havia assolit proporcions d'epidèmia. Només a Savannah va matar 1.000 persones. Actualment, l'illa és un refugi nacional de fauna que dona protecció a aus migratòries i a les amenaçades tortugues babaues. A uns 16 quilòmetres de distància hi ha la més remota i desolada de les joies de la costa de Geòrgia, l'illa de Little Saint Simon. L'illa té sort d'haver sobreviscut en un estat tan primigeni. L'any 1908, la fàbrica de llapis Eagle de Nova York va comprar aquesta illa de 4.000 hectàrees amb la intenció d'explotar els seus extensos boscos de cedre vermell.
Però, coses del destí, la fusta de l'illa estava massa malmesa per la sal i el vent. Quan Eagle ja volia deixar córrer el projecte, l'amo de l'empresa s'havia enamorat d'aquest lloc i es va comprar l'illa per a ell. L'illa continua en mans de la família, sense urbanitzar i accessible només per mar. Per ajudar a protegir els hàbitats intactes de la fauna salvatge, només es permet la presència de 32 visitants al mateix temps. L'illa de Jekyll, en canvi, és un paradís per als turistes i el seu litoral és ple de cases de vacances. L'illa es va urbanitzar per primer cop a finals del segle XIX com a lloc de vacances d'hivern per a empresaris del nord com J.P. Morgan, Joseph Pulitzer i William Vanderbilt, que hi van construir mansions espectaculars. Tots ells van ser membres fundadors del Club de l'Illa de Jekyll, descrit com el club més ric, exclusiu i inaccessible del món. Avui, la seu del club s'ha renovat com a hotel de luxe. L'edifici està imbuït de la grandesa de l'edat daurada i els seus terrenys acullen un camp de croquet de competició. La joia més gran del cinturó d'illes barrera de Geòrgia és l'illa de Cumberland, coneguda pels seus boscos marítims immaculats, les seves maresmes exuberants i les seves platges verges. Els exploradors espanyols hi van arribar per primer cop l'any 1566 i la van batejar com l'illa de San Pedro. Durant els 100 anys següents hi van construir fortificacions i missions. Però en l'època que hi va arribar el general anglès James Oglethorpe, el 1736, els espanyols se n'havien anat. L'any 1955, el Servei de Parcs Nacionals va qualificar aquesta illa com una de les millors zones costaneres d'esbarjo del país. Però tot i que el litoral verge de gran part de l'illa sembli cosa d'un altre món, no es pot dir que no hi hagi vida. Diu la llegenda que aquí hi ha hagut cavalls salvatges com aquests ja des del segle XVI, llegat dels primers colons espanyols. Si ho mireu des del cel, també hi veureu una petjada humana. O si més no, el que en queda. La mansió Dungeness la va construir Thomas Carnegie com a refugi d'hivern per a la seva esposa i els seus 9 fills. En els seus bons temps, aquest castell d'estil escocès era el súmum de l'accés i presumia de tenir 59 habitacions, piscines, un camp de golf i un servei de més de 200 criats. Els Carnegie van abandonar l'illa després de la Gran Depressió i l'any 1959 un sospitós incendi va convertir el que havia estat una mansió gloriosa en ruïnes. A uns 80 quilòmetres terra endins des de la costa de Geòrgia, l'aigua i la terra es troben en una dansa dramàtica. Això són els 1.600 quilòmetres quadrats d'aiguamolls, coneguts com Okefenokee, un terme dels nadius americans que vol dir la terra del terra que tremola. I certament la regió és coberta de dipòsits de torba de fins 4 metres i mig de fondària. En alguns llocs, si saltes, els arbres al teu voltant tremolen. És l'aiguamoll verge més gran de l'Amèrica del Nord. Durant dècades, la indústria va explotar els recursos de l'aiguamoll, desforestant el bosc per la fusta. Però l'any 1936, el govern dels Estats Units hi va intervenir per protegir aquest indret meravellós i la seva fauna. Avui dia, Okefenokee és el compendi de la Geòrgia salvatge i una celebració de la victòria de la naturalesa sobre l'avarícia humana. Des dels aiguamolls salvatges fins als cims més alts, passant per la seva costa d'esperit lliure, Geòrgia és un estat ric en meravelles naturals i amb una gran transcendència històrica. Des de l'emplaçament d'un misteri antic fins a camps de batalla claus de la Guerra Civil,
i ciutats i pobles delmats per conflictes i penúries econòmiques. Malgrat tot això, Geòrgia ha perseverat. I és una terra de grans escriptors, un president i un dels líders més importants en la defensa dels drets civils que hagi conegut el món. És fàcil d'entendre per què Geòrgia s'ha guanyat el títol de l'Estat Imperial del Sud.